Els més petits de l'Hospitalet de l'Infant han començat l'any d'una forma molt divertida. Com ja és tradició, el pavelló del poble ha acollit aquest passat cap de setmana el Parc de Nadal. Enguany, la novetat estrella ha estat una pista de gel sintètic on tothom ha pogut practicar les seues habilitats patinant. D'altra banda, i com cada any, hi havia diversos tallers inflables i una pista de balance bike, entre d'altres. A més, el divendres al matí, els nens van poder gaudir del parc aquàtic de Nadal a la piscina coberta plena d'inflables. El Parc de Nadal, una bogeria, tot ple de gent i de nanos, i bueno, això està pensat per la canalla, que és el que nosaltres volem, que s'ho passin bé. Bueno, com a novetat, aquest any ha sigut la pista de gel sintètic, l'actuació d'un pallasso que va vindre ahir, i bueno, esperant doncs, que tothom acabi de xalar demà i que s'ho passin bé. El dissabte va arribar al Parc de Nadal una visita molt especial, el Mickey i la Minnie, que van aixecar l'expectació dels nens i nenes. A més, es van animar a ballar zumba dalt de l'escenari. La darrera visita va ser el diumenge a la tarda. Els patges reials van arribar al pavelló de l'Hospitalet perquè els nens i nenes els donessin les cartes per als Reis Mags de l'Orient.